Torredembarra i de Creixell que ens hagueu convidat avui a estar aquí amb vosaltres, tot un honor. I avui som aquí per parlar de feminisme, som aquí per parlar de dones i som aquí per parlar del necessari empoderament que necessitem fer des d'avui mateix i que no podem perdre ni un sol minut. Podríem estar aquí per parlar dels feminicidis, dels assassinats de dones a mans de la violència masclista. Podríem ser aquí per parlar de les condicions laborals d'aquelles feines més feminitzades. Podríem ser aquí per parlar de les agressions sexistes en moltes esferes i de fet ens concentrarem en un tipus d'agressió que té a veure amb el que és la cosificació de les dones i que molts cops passa desapercebut perquè, malauradament, quan parlem de violència de gènere ens centrem bàsicament en la part més crua que és doncs, la part més reversible, que són els assassinats. Però ja sota del que és la punta visible d'aquest gran iceberg hi ha molta part de violència que molts cops fins i tot és vista com una cosa normal, natural i que no s'identifica com el que és violència cap a nosaltres. Per això avui som aquí per parlar i per denunciar què passa amb la cosificació a la que se'ns sotmet. La cosificació és una de les estratègies més vils i més antigues que fa servir el sexisme al servei del patriarcat. I si avui algú dubta que continuem estant immersos en una societat patriarcal, només hem de mirar les xifres esfereïdores de desigualtat, des de la bretxa salarial fins a aquests assassinats de violència masclista, passant per moltes altres qüestions, com per exemple la sobrecàrrega de les tasques de cura que encara avui seguim assumint majoritàriament les dones amb totes les conseqüències que això té sobre la nostra salut. La cosificació de les dones té el seu origen en una qüestió molt senzilla i és que a nosaltres no se'ns considera com a subjectes polítics sinó com a objectes. I per què diem que se'ns considera com a objectes? Doncs perquè tal com ens explicava Simone de Beauvoir ara ja fa molts anys, nosaltres, les dones, som ciutadanes de segona. I per què deia això? Doncs deia això perquè bàsicament a nosaltres se'ns ha assignat un paper en l'esfera privada, totalment separada de l'esfera pública, i quan nosaltres hem gosat i rompre amb aquesta esfera pública, doncs hem rebut el rebuig per part del que és aquesta societat clarament patriarcal. Se'ns ha vetat, se'ns ha considerat històricament apèndics i se'ns han atorgat històricament tres rols bàsics, que avui en dia, doncs, afortunadament, han canviat a la pràctica, però segueixen vigents en el que és majoritàriament l'ideari masclista en aquesta societat. Tradicionalment, les dones o bé érem monges, o bé érem esposes, o bé érem putes. I quan intentàvem trencar aquests rols preestablerts, rebíem doncs, aquest rebuig i aquesta expulsió d'aquesta esfera pública. Fixeu-vos que Kant, a finals del segle XVIII, explicava en el seu llibre Antropologia en sentit pragmàtic, explicava que un home, encara que tingués la cara plena de berrugues, seria vell, amb ve alta, seria guapo. Però no perquè hi hagués un cànon de bellesa que estigués d'acord amb la fesomia d'aquella persona, sinó que simplement la manera de jutjar a un home en aquells temps era la seva funció en l'esfera pública. I en canvi una dona tenia l'obligació de ser bonica, de ser vella, de cuidar-se i no s'entenia que no fos així de cap altra manera. Fixeu-vos que han passat segles des de llavors. I jo us pregunto, això continua present en l'ideari de la nostra societat? I us convido a fer-vos aquesta pregunta perquè fa, com dèiem, segles des d'aquella afirmació, però avui en dia, si comparem el percentatge de població que pateix trastorns alimentaris, si comparem entre homes i dones, no hi ha color. La gran majoria de persones que pateixen trastorns alimentaris són dones. I el problema és que la xifra és d'un 6% el que ens informen. Però si realment entrem a totes les cases i preguntem al conjunt de dones quanta estona dediquen a la seva imatge, quants diners dediquen a la seva imatge, quantes situacions s'han de veure obligades a superar perquè la seva imatge no va d'acord amb el que s'espera d'elles i quina inseguretat els genera això, veurem que la gran majoria de dones
sentim d'una manera molt clara la pressió estètica, independentment de la nostra edat, perquè cada vegada nenes més petites dins del que és la hipersexualització a la que ens està sotmetent des d'aquest sistema capitalista estan sent víctimes d'aquesta pressió estètica i cada vegada dones més grans també estan seguint sent víctimes d'aquesta pressió estètica. I ja això no entén de capacitat adquisitiva, no entén de funcions socials, no entén de nivells d'estudis. Aquí absolutament totes les dones són carta de canó d'aquesta pressió estètica, que és una mostra claríssima entre l'aliança criminal entre el patriarcat i el sistema capitalista. I és que quan va esclatar la crisi econòmica, si va haver una part de l'economia que no es va veure gairebé afectada, si va haver una indústria que gairebé no va veure com disminuïen els seus ingressos, era la indústria de la moda. I és sorprenent. La pregunta que llancem és: per què ens hem de veure sotmeses a aguantar aquesta pressió estètica que ens, en certa mesura busca la nostra inseguretat i per tant busca que no destinem les nostres energies a lluitar per un món millor, sinó que estiguem permanentment en aquest estat d'incertesa? I la meva pregunta és: i això no és violència? És a dir, que ens veiem obligades permanentment a estar qüestionant-nos si som prou vàlides o no en funció de si encaixem amb aquests rols o amb aquests cànons de bellesa. Això no és violència cap a nosaltres, una violència psíquica, que en el millor dels casos acaba amb una violència física cap als nostres cossos que ens impartim nosaltres mateixes, i en el pitjor dels casos aquests trastorns alimentaris, ja sigui en forma d'anorexia nerviosa o de bulímia, acaben amb morts. Això és violència. Per nosaltres això és violència i no estem disposades a que ningú mai més ens digui com han de ser els nostres cossos. I per això defensem molts cops que la dona més bonica és aquella que lluita. Per tant, som aquí per denunciar la cosificació, la nostra cosificació. Som aquí per denunciar la pressió estètica com a una part d'aquesta cosificació i per denunciar que aquesta pressió estètica també és violència de gènere, perquè encara que avui en dia el capital ha sabut trobar en els homes també una font d'ingressos i també hi ha tota una sèrie de cremetes i de productes cosmètics que van enfocades a vosaltres, als homes, i a tota aquesta idea de la metrosexualitat, al final, qui acaba sent qüestionada i qui acaba sent rebutjada fins i tot per no passar per parlar-ho dels cànons de bellesa, som nosaltres, independentment, com deia, de quina és la nostra funció. Des de la caixera, que se l'obliga a maquillar-se o a posar-se una roba concreta, a l'hostessa, que acompanya els esdeveniments, que fins i tot s'organitza des de l'administració pública, a la jutge, a la metgessa o a la política. I aquesta, com deia, és una part d'aquesta violència estructural, d'aquesta violència de gènere fruit del sistema patriarcal capitalista, però n'hi ha altres, i avui també doncs, ens explicaran les companyes de la Ruda i d'Arran què passa en els espais de lleure i els espais d'oci. I és que si la pressió estètica forma part d'aquestes agressions, doncs també trobem moltes altres agressions que tenen a veure amb aquest concepte de que som ciutadanes de segona i que l'espai públic segueix sense ser el nostre en igualtat de drets i de condicions que el dels nostres companys en l'ideari d'aquesta societat. També trobem altres tipus d'agressions com són agressions en l'esfera laboral, agressions sexuals en les esferes més íntimes o fins i tot agressions de carrer, ja sigui a la nit, amb l'oci o ja sigui fins i tot quan anem pel carrer i ens veiem obligades a canviar de vorera perquè no volem, no ens dona la gana que ningú jutgi els nostres cossos. Això forma part o ha de formar part de l'agenda política que ens hem de marcar tant als nostres municipis, que volem que siguin municipis feministes, com també de l'agenda política de la nova república en aquest tros de país, dels Països Catalans. Moltes gràcies.